Països Catalans. Català. Hola, benvinguts. El temps de demà. 30 d'agost 2021. Barcelona. Pluja. Fred. Vint. Càlid. 24. Girona. Pluja. Fred. 17. Càlid. 28. Perpinyà. Núvol. Fred. 18. Càlid. 27. Fred. 10. Càlid. 20. Lleida. Pluja. Fred. 19. Càlid. 27. Tarragona. Pluja. Fred. 21. Càlid. 24. Castelló. Pluja. Fred. 22. Càlid. 26. València. Pluja. Fred. 23. Càlid. 27. Alacant. Pluja. Fred. 23. Càlid. 28. Eivissa. Pluja. Fred. 23. Càlid. 28. Palma. Núvol. Fred. 21. Càlid. 28. Maó. Núvol. Fred. 22. Càlid. 27. Adéu.